Reprenem sense descans l'últim bloc de panelistes del matí. Vos anuncie que és impossible respectar el temps que apareix en el programa perquè se suposa que hauríem d'acabar a les 2 i som menys quart i tenim tot el bloc per presentar. Per tant, vos demane paciència, però, clar, és de justícia que els participants d'aquest darrer bloc també tinguen 10 minuts, 15 minuts per exposar les seues propostes. M'han donat una bona notícia que m'han dit que comunique i és que estem a punt de ser trending topic i per tant vos anime a continuar piulant i que sigui això un bon auguri com a mínim del trellat i del profit d'aquest segon simposi. Sense més, dono la paraula a Carme Gregori, professora del Departament de Filologia Catalana d'aquesta casa, de la Universitat de València, a qui vam demanar una reflexió sobre la lectura literària. La lectura lligada al territori és una responsabilitat de tota la societat i li van sol·licitar 10 accions que havia de considerar el Pla Valencià de foment del llibre i la lectura. Bé, moltes gràcies. Gràcies a Anna Esteve, gràcies a l'organització per comptar amb mi. Intentaré ajustar-me al temps que se m'ha concedit i voldria incidir per a presentar les meves propostes en un dels punts que ja ha esmentat Anna Esteve. I és que jo parlaré concretament de lectura literària. No parlaré de lectura en general, que és una competència, sinó de lectura literària, per tant de literatura i concretament de la vinculació entre literatura i societat, de la difusió de la literatura en la societat, amb la voluntat i amb el convenciment que la difusió de la literatura genera visibilitat, genera prestigi i a partir d'ahir generarà consum, generarà negoci, generarà riquesa i generarà cultura. Bé, no voldria deturar-me excessivament en parlar de la importància de la lectura literària, simplement uns mínims apunts sobre la importància de la difusió de la literatura. No de la literatura en ella mateixa, que òbviament són molt coneguts i portem tot el matí parlant de lectura, però sí de la importància de difondre aquesta literatura en la societat. La difusió del patrimoni literari d'una col·lectivitat té com a funció preservar l'herència cultural rebuda, però també contribuir a cohesionar la comunitat amb uns referents identitaris compartits que integren els individus, els reforcen l'autoestima i el sentit de pertinença al grup. I en aquest sentit és una responsabilitat institucional de les institucions públiques, però és també una responsabilitat d'institucions privades, d'empreses, d'associacions, de col·lectius i del conjunt de la societat. No és exclusivament una responsabilitat de les institucions públiques. Una societat necessita compartir mites i referents que representen la identitat, els valors i els símbols en què es reconeixen els seus individus. El món global actual, caracteritzat per la multiculturalitat, la immediatesa en la comunicació, la renovació contínua de missatges i imatges, la saturació de la informació, etc., no invalida de cap manera la necessitat de preservar el patrimoni cultural heretat. Més bé al contrari, la cultura pròpia és la millor aportació que cada comunitat pot fer a la multiculturalitat en l'era global. La literatura, d'altra banda, és una formalització, això ho sabem tots, és una formalització del llenguatge que construeix mons imaginaris, imatges idealitzades de la realitat i cròniques dels fets i dels temps, que expressa emocions i articula pensaments, que alimenta la necessitat de contar històries i elaborar ficcions, que pot fascinar amb el so i el ritme de les paraules. Totes aquestes condicions la converteixen en un valuós instrument per a mirar i entendre el món, però també per a generar vincles emocionals entre els individus i el seu entorn. I a partir d'ahir entre ja a enunciar les accions concretes que proposa des d'aquesta perspectiva de la difusió de la cultura literària. Per a mi
és un misteri perquè encara no s'ha creat un centre museístic de clàssics valencians. Tenim un patrimoni importantíssim que el tenim absolutament ignorat. Els autors del segle d'or valencians constitueixen l'aportació més rellevant a la literatura catalana i a la literatura universal per part dels valencians. Són escriptors indiscutibles del cànon i han de convertir-se en una part substancial del sistema de valors literaris i sentimentals dels valencians, però també en oferta cultural d'interès per a nadius i visitants. De la mateixa manera com els anglesos se senten orgullosos de la figura i de l'obra de Shakespeare, o els espanyols de la de Cervantes, o els irlandesos de la de Joyce, en el nostre cas hem de tindre els clàssics valencians amb una funció similar. I això ni tan sols implica llegir-los en profunditat. Estimar-los, prestigiar-los, serà un punt de partida perquè arriben la lectura a una part important de la societat i perquè siguin un referent compartit de l'àmbit cultural, un referent identitari de l'àmbit cultural. Aquest centre museístic hauria de ser un projecte ambiciós sense necessitat de ser faraònic, amb més contingut i funcionalitat que façana, però amb la voluntat de ser una infraestructura de referència tant com a recurs educatiu, com a atractiu turístic i com a focus de dinamització cultural. Hauria de comptar amb, és a dir, no és necessari que tinga un arxiu, no és necessari que tinga documents, ha de ser un centre que ven una imatge, que ven un patrimoni immaterial, no estrictament material. Hauria de ser un centre que tinguera recreacions audiovisuals, instal·lacions interactives, sales per a espectacles, biblioteca, departament didàctic, botiga i recursos per a visites individuals, per a visites guiades, etc. Si va acompanyat d'un centre d'investigació, molt millor, perquè això garantiria la qualitat de la difusió que se'n faria. I ja posats, també pense que es podria aprofitar per a descentralitzar les infraestructures. Aquest centre aniria ideal a la Safor. I no ho dic perquè sigui la meva comarca. Però caldria escampar les infraestructures culturals per al conjunt del territori i no tendir a la capitalitat. Una segona acció seria el suport a les fundacions i cases museus d'escriptors. Jo he posat algunes de les que estan funcionant molt bé, l'Espai Joan Fuster de Sueca, la Fundació Vicent Andrés Estellers de Burjassot o la Fundació Carles Salvador de Benassal. Les fundacions i cases museus d'escriptors conserven i difonen el llegat material i immaterial dels nostres autors. Són espais físics integrats en el paisatge urbà dels pobles i les ciutats que funcionen com a referents de l'herència literària i alhora com a centre de trobada i d'activitat cultural. Amb una adequada gestió, publicitat, creació de marca, oferta d'activitats, espai d'exposicions, visites guiades, material de suport, celebracions, etc., es poden convertir en destí de visites escolars i de turisme cultural d'ampli abast, amb la corresponent repercussió social i econòmica sobre els pobles i ciutats que les acullen. Caldria en aquest sentit també impulsar noves incorporacions al portal català Espais Escrits. Jo no crec que tingui sentit crear-ne un d'específicament valencià, sinó augmentar la difusió d'espais escrits en territori valencià i gestionar conjuntament, perquè aspirem a tindre visitants d'altres territoris i els més propers, els més interessats, perquè és la seva pròpia cultura, són els catalans, són els mallorquins. De manera que jo apostaria per treballar juntament amb espais escrits i que espais escrits passi a ser també els espais escrits dels valencians. En tercer lloc, ja s'ha parlat, Gemma ha fet referència a l'inici en la seva ponència, de la importància de les rutes literàries. La promoció de les rutes literàries seria una tercera acció. Per què? Doncs perquè permeten unir el patrimoni literari amb el patrimoni natural i amb els espais urbans, amb unes experiències que generen relacions emocionals entre els lectors i el territori.
Les rutes literàries projecten els continguts, els valors simbòlics i la càrrega cultural de les obres sobre els paisatges. Així, contribueixen a crear una visió del territori que s'elabora des de la sensibilitat i l'experiència intel·lectual de la lectura. Les rutes literàries són una forma de socialització i de celebració de la lectura, que permeten enriquir i intercanviar les experiències personals i que combina activitat física i activitat intel·lectual. Es poden dissenyar rutes literàries de multitud de maneres i d'enfocaments, per autor, per obra, per època, temàtiques, etc. Les rutes literàries es poden concebre com a activitat didàctica o com a activitat de turisme cultural. La promoció i dinamització de les rutes literàries s'ha de fer ben feta. No es pot limitar a agafar un llibre, agafar una excursió i anar llegint fragments del llibre en les cantonades. Això no és fer rutes literàries. Exigiria formació de guies, disseny de rutes, elaboració de materials, creació d'un espai web centralitzat amb informació i amb recursos i creació de rutes virtuals. Les rutes virtuals serien un bon instrument per a aquells que no es poden desplaçar físicament o per a preparar-les prèviament. Bé, em diuen que queden 5 minuts, intentaré anar més ràpida. L'acció número 4 seria el programa de visites d'escriptors. No entraré ara en el programa de lletres a les aules, sinó visites d'escriptors a centres culturals, biblioteques, associacions, clubs de lectura, etc. del conjunt del territori valencià. El model clarament és el programa Lletres en Viu de l'Institució de les Lletres Catalanes. Es tractaria, que està molt ben pensat, molt ben executat, es tractaria de compartir, per una banda, la minuta de l'escriptor la paga la institució, el desplaçament, l'allotjament, si és necessari, l'assumeix l'entitat que convida. Això fa que hagi de ser un consum responsable i que hi hagi una implicació organitzativa en l'activitat. En aquest sentit, el contacte dels lectors amb l'autor funciona com un poderós atractiu afegit, intensifica i enriqueix la lectura individual, fidelitza els lectors i crea un espai d'oci amb contingut cultural. És important també descentralitzar. Els autors van als espais, no venen els lectors a les capitals, als grans espais, a fer de públic. És important que s'escampi l'acció per al conjunt del territori. I, d'altra banda, tampoc cal oblidar que les trobades amb els lectors són una activitat professional per als escriptors, un factor molt a tenir en compte en una professió que treballa majoritàriament en precari. Per tant, aquí tindríem els interessos de l'autor i els interessos de la lectura i dels lectors combinats. Pel que fa a mitjans de comunicació públics, i parla molt especialment de la futura radiotelevisió valenciana, s'hauria de prestar una atenció preferent a la literatura, bàsicament a la literatura en català, i hauria d'incloure en la programació programes de contingut literari, amb notícies, amb reportatges, amb entrevistes, però també amb anàlisi i comentari, amb formats documentals i de ficció, sobre autors valencians i de la resta del domini lingüístic, però també sobre literatura estrangera, bàsicament a partir de les traduccions. Programes de qualitat, sense localismes, que interessen al públic per l'atractiu dels continguts i de la realització, és a dir, una finestra a l'univers de la lectura des de les coordenades lingüístiques, socials i culturals valencianes. Si no es fa amb qualitat, no interessarà i seran programes que no veurà ningú. La celebració, abans ha dit en la presentació Manuel Girona que celebràvem els autors en comptes de llegir-los. Jo crec que no celebrem els autors, és a dir, hi ha hagut una política d'aparador mínima, absolutament egocèntrica, que no ha arribat a ningú, i la celebració dels autors, si s'ha fet des de la societat civil, no s'ha fet institucionalment, ni tan sols s'ha fet celebració dels autors. I penso que és important, l'exemple del Sant Jordi català és exemplar. La celebració de la Festa del Llibre, així com la celebració d'efemèrides i de commemoracions literàries, és un mitjà fantàstic per a visibilitzar i prestigiar socialment la literatura i no s'ha de desaprofitar.
Des del punt de vista de la difusió, el més important és la projecció pública, l'impacte social i el valor simbòlic de les celebracions. Per aquest motiu, el que tindrà major importància són aquelles que arriben a espais no destinats específicament als usos culturals. Més que treure la biblioteca al carrer en comptes de voler que el carrer entre a la biblioteca. Lectures públiques, implicar tots els sectors, és a dir, no fer les festes de la cultura els agents de la cultura, intentar que siguin els empresaris, totes les professions les que s'impliquen en la difusió de la cultura i en la valoració social de la cultura. Efemèrides literàries, tot el que siga col·locar l'autor en el cànon, tot el que siga prestigiar-lo, anirà en benefici de la lectura. Bé, i no em detindré més. Un programa que gestiona una oferta d'obres teatrals i d'espectacles literaris. És a dir, no únicament la lectura es treballa a través del text escrit del llibre. Hi ha altres formats que poden contribuir a fer atractiva la lectura. Pensem en tot un seguit de dramatúrgies, d'espectacles literaris, de musicacions, etc., en altres formats que fan propera la figura d'un autor, d'un tema, d'una obra i que aconsegueixen des d'ahir arribar a la lectura. En aquests moments, per posar exemples de l'actualitat immediata, tenim espectacles de qualitat amb molt bona acollida per part del públic, com Les tellers de mà en mà, de Francesc Canyó i Borja Penalba, Les 5 actrius llegint Rodoreda, dirigit per Pepa Joan, o El tirant lo blanc de la companyia Crita. Són una mena d'espectacles de contingut literari. No estic parlant d'obres de teatre, sinó d'espectacles que tracten sobre literatura i que, per tant, la fan visible, la fan conèixer i en creen l'interès per d'ell poder generar la voluntat d'una lectura. Clar, si això es fa des d'una gestió centralitzada, vol dir que una casa de la cultura d'un poble petit té molt més fàcil contractar aquell espectacle perquè té un organisme que li fa la gestió. Les companyies asseguren un seguit d'actuacions i tota la part que s'han d'estalviar en gestió i en publicitat poden abaratir el cost de l'espectacle, és a dir, que seria una forma més rentable de portar aquesta oferta a un públic molt més ampli. Penso que també és molt important promoure canals de comunicació, interacció i coordinació d'iniciatives entre diferents agents culturals d'un mateix poble o ciutat. I això és important en localitats petites o mitjanes, en què de vegades es fa una cosa a la biblioteca però l'institut del poble no se n'assabenta. O fan una cosa a l'associació de legionaris o de mestresses de casa, els legionaris fan moltes activitats culturals, i això queda al marge del que es fa en la biblioteca. És a dir, tindre un centre municipal o un consell municipal que avalua semestralment o trimestralment les activitats culturals, que pot crear una suma de voluntats i d'esforços per a que repercutisca en el conjunt de la societat i que arribi i que tinguin èxit. I estalviaríem conferències en què hi ha 3 persones perquè el professor que dona aquell mateix tema en l'institut no s'ha assabentat que a la Casa de la Cultura a les 6 de la vesprada es farà aquella conferència. Estic acabant, Anna. Donar suport a les festes literàries. Jo crec que sí que és important. Tenim un exemple preciós i perfecte en l'àmbit valencià. Una iniciativa com les festes estellers que van sorgir de la voluntat de Josep Lozano, de l'escriptor Josep Lozano, i a partir d'ahir s'han anat escampant i s'han convertit ja en una referència. I això ha de ser un model a seguir. S'ha de donar suport a aquesta festa estellers, però se'n poden crear d'altres. Per què no pensem en impulsar un festival de poesia jove? Per exemple. És a dir, la festa, convertir la literatura en festa és una forma de prestigi i de visibilitat.
I per últim, i no per això menys important, reconèixer el treball dels professionals en les iniciatives de promoció de la lectura. En aquests moments, reconèixer el treball no és que vinga un càrrec públic i diga sou meravellosos, sense vosaltres res no seria possible. Reconèixer vol dir que quan un professor d'institut fa un treball de dinamització i de promoció de la lectura, se li reconega en la seva carrera professional, que ara no passa. I això és molt senzill, és simplement que se li acredita el treball realitzat. I això no només és de justícia amb els que ho fan, sinó que atrauria altres professionals que trobarien que això ja pagava la pena. I en aquests moments, en un institut, per exemple, no hi ha cap normativa que jerarquitza activitats culturals i té el mateix pes el portar-los a veure una obra de teatre o a la trobada amb un escriptor que anar a Terra Mítica. Ha d'haver una normativa que jerarquitza activitats i que prioritzi les activitats culturals en relació a les que són purament activitats d'oci, que podríem discutir si han d'estar dintre de centres educatius o no, però com a mínim no han d'estar al mateix nivell. Bé, doncs si per la meva banda això és tot, moltes gràcies.